Bé, doncs, tal com ha acabat el Josep parlant del monestir de Pedralbes, doncs és com començaré jo, tot i que diré algunes coses que ja s'han dit potser, però que a mi em sembla que hauré de repetir una miqueta perquè fem memòria, per tal de poder situar la fundació del monestir de Pedralbes, per tal de si és un monestir semblant als que ja hi havia a Barcelona, o si per contra corresponia a unes altres idees. No? Perquè, perdoneu, ja, no és així, ho hem de fer. Presentació amb diapositives des del principi. Molt bé. Vinga. Exacte. Jo tornaré a aquest tema que ja es va plantejar ahir, que ho va fer la professora Blanca Garí, perquè després la Núria Jornet hi va parlar, i que també ara doncs, en Josep ha tornat a comentar, que és sobre el fet de que Barcelona, doncs, com a les ciutats que s'estaven tornant a urbanitzar en aquells moments, o s'urbanitzaven de nou o que prenien nova força en aquells moments, doncs hi tenien un paper molt destacat els monestirs o els convents, més aviat la paraula apropiada seria convents, de les noves ordres mendicants que havien agafat o havien sorgit al segle XIII i que al llarg d'aquest mateix segle XIII doncs van prenent molta força, no? Fins al punt de que quasi tots els historiadors que han estudiat aquest tema doncs, venen a dir que és un paràmetre per medir la força de les ciutats, o sigui que els assentaments d'ordes mendicants indiquen la força que poden tenir aquelles ciutats. No? I quan diem ordes mendicants també incluïm els dominics, no només els franciscans, encara que bàsicament els franciscans són els que en aquest primer moment doncs, tenen més força i són més ben acceptats per la societat, almenys en un primer moment. Per tant, hauríem de centrar-nos en Barcelona i preguntar-nos, el naixement del monestir de Pedralbes es produirà ja en el segle XIV quan a Barcelona ja hi havia dos altres monestirs que s'havien fundat doncs, un segle abans, pràcticament. El primer d'ells, ahir ja ho vàrem dir, doncs seria el monestir de Sant Francesc, que el veieu en aquesta banda d'aquí, es veu bé, no?, si el senyalo així. Sí, el monestir de Sant Francesc, que estaria doncs, al capdavall de les muralles, on ara hi ha el govern militar, en aquesta zona d'aquí. I d'altra banda doncs, hi hauria el monestir de Santa Clara, que es va fundar uns anys més tard del de Sant Francesc, que seguint els estudis que ha fet doncs, la professora Jill Webster, diu que sempre hi hauria un decalatge entre uns 10 o uns 20 anys entre que es construeix el monestir masculí i després es construeix el monestir femení. Ara bé, hem de tenir present que, com ahir ens deia la professora Núria Jornet, el monestir de Santa Clara, malgrat que com a convent o com a monestir de Santa Clara es funda en unes dates molt concretes, ja es funda en un lloc on ja hi havia hagut un grup de dones anteriorment, al voltant d'una ermita, i que per tant doncs, potser el que s'està fent és donar una forma, establir un ordre establert amb una comunitat de dones que ja existeix. Efectivament, podem dir que aquests monestirs el que fan és ajudar a consolidar les ciutats. Si tenim present que els monestirs mendicants sorgeixen com una resposta a aquests grups de gent que van del camp cap a la ciutat atrets per les per les oportunitats que la ciutat doncs, dona a la gent que va venint del camp, doncs hem de tenir present que moltes d'aquestes persones que venen del camp i se senten a la ciutat no acaben trobant el seu lloc en aquesta ciutat i es converteixen en uns grups desarrelats que poden arribar a ser un perill per a la ciutat. No? En aquest sentit, els monestirs franciscans tenen un paper molt important perquè ajuden a fer-se seus, diguem-ne, aquests grups que podrien ser doncs, uns elements desestabilitzadors. Per tant, en aquest sentit, els franciscans, malgrat que ells neixen per donar resposta a aquests grups que, com dic, són desarrelats, acabaran sent molt aviat acceptats pel poder, perquè se'ls fa seus en la mesura que d'aquesta manera estabilitzen aquests possibles focus que podrien posar en perill l'estabilitat. Això hi tenen molt paper els convents franciscans. En el cas del convent de les Clarisses, en la mesura que no poden fer prèdica, com sí que faran els homes, els hi donen un paper més assistencial, malgrat que la clausura acabarà tancant també aquests grups en si mateixos i per això també sortirà doncs, el tercer ordre no? dintre del món de les Clarisses, del franciscà femení. Si jo poso aquests exemples d'aquests monestirs, ho faig una miqueta perquè puguem veure doncs, que aquests monestirs tenen unes característiques
que també el monestir de Pedralbes en certa manera els agafarà, però que altres són completament diferents, no? Per exemple, el convent de Sant Francesc, doncs, va ser de seguida, com dic, molt ben acceptat per la corona, que se'l va fer seu en la mesura, doncs, que va acabar sent el panteó dels membres de la família reial, i d'aquí, doncs, que també tingués el títol de monestir reial. Alguns consellers, hem de dir que tenien germans a dintre del convent de Sant Francesc, i molts dels franciscans van ser consellers i administradors de la Casa Reial. De manera que hi va haver-hi de seguida una acceptació per part del poder de l'ordre franciscà. D'altra banda, doncs, pel part del municipi, hem de dir, doncs, que també el municipi li va intentar moltíssim, li va anar molt bé, de que els convents franciscans entessin dintre de la seva òrbita, perquè d'aquesta manera ells, doncs, podien controlar que si hi havia, doncs, problemes entre les posicions comunals i els interessos eclesiàstics, ells, el fet de tenir-hi membres dintre d'aquests convents, doncs, això els hi facilitava el poder, doncs, controlar la situació, no? Per tant, hem de dir, doncs, que aquests monestirs o aquests convents que varen néixer una mica per ajudar aquesta gent desarrelada, al final acaben sent una part del propi poder. Aleshores, passaríem en el cas de Pedralbes. Si la funció, com dic, d'aquests monestirs era urbanitzadora i una miqueta al servei de la ciutat, per què hi ha havent-hi aquests dos convents, com seria el de Santa Clara d'una banda, que donaria servei a les dones, i el de Sant Francesc, que ja seria pels homes, aleshores per què a començaments del segle XIV sorgeix un altre monestir, que també serà de l'ordre de les Clarisses, no? Hauríem de veure en el monestir de Pedralbes també aquesta funció, diguem-ne, d'urbanitzar tota una zona i de donar sortida en aquests grups que, com dic, doncs, eren grups desarrelats. Doncs hauríem de dir que realment aquest projecte no es veu en absolut reflectit en la construcció del monestir de Pedralbes. De fet, la reina Elisenda, que serà la fundadora del monestir, ja tenia el rei li havia donat uns territoris que eren de la corona, que eren la zona de Vall d'Aura. En allà era territori reial i, per tant, el rei li donava a la reina un territori perquè ella hi pogués fundar el seu monestir. I, en canvi, la reina no accepta aquesta zona, que és una zona bastant boscosa, cap a la zona de Montcada. I, en contraposició, vol i adquireix una zona que és a les afores del poble de Sarrià, amb una zona de conreu, amb un lloc on ja hi existeix un mas, que a més està en actiu, i on després nosaltres hem sabut, per excavacions arqueològiques, doncs, que també hi havia hagut una vila romana anterior. Tot això també sabem, doncs, que per altres documents, però també perquè el terreny així ho veu, doncs, que hi ha molta aigua, o sigui que és un territori molt ric. Precisament la reina adquireix aquest territori, que això li costa uns diners quan ella podia haver tingut una altra zona gratuïtament, posem-li, doncs, prefereix tenir una despesa amb l'adquisició d'un mas que ja està en ús, precisament perquè assegurava que hi hauria, doncs, una autosuficiència en el lloc i, a més, una font de riquesa per a aquesta nova institució que anava a crear. Per tant, en aquest sentit, ja veiem una diferència respecte dels altres monestirs, que estaven a prop de la ciutat per urbanitzar unes zones de nova creació, i en canvi el monestir de Pedralbes s'assenta en un territori fora de la ciutat, una zona que no té cap interès en urbanitzar, sinó que el que es vol és que sigui un gran latifundi, que a més doncs, s'hi pugui conreuar i que doni unes rendes en aquest nou monestir. Unes rendes que a la seva vegada el monestir no reinverteix en l'adquisició de noves terres o nous territoris, com bé sigui el propi dels monestirs arts medievals, sinó que inverteix, per exemple, doncs, amb rendes pecuniàries. I això farà que el fons del monestir, doncs, entre els violaris i els censals, que són préstecs, doncs, vagi realment fent-se enriquint-se moltíssim. Però, clar, si només pensem que té aquesta funció, doncs acabaríem pensant que el monestir de Pedralbes no és un monestir urbà, no? Tindria una altra funció. Però sí que hem de dir que això no seria cert si ho veiéssim només des d'aquest punt de vista, perquè el monestir de Pedralbes responia realment a uns interessos, tant per part de la comunitat i de la reina fundadora, com per part del municipi. El municipi també li interessa des d'un bon començament de tenir sota la seva protecció aquest monestir, igual que tindrà de la resta dels monestirs de la ciutat, però aquest particularment, perquè és un dels més lucratius. O sigui, el monestir de Pedralbes, amb totes les inversions que la pròpia comunitat, i també monges en particular, que ahir
doncs, ens parlava la Mari Mar, doncs, que en els convents de Clarisses, que ella havia estudiat a Còrdoba, veia com dones que hi havien a dins podien mantenir les seves pròpies rendes, doncs també seria el cas del monestir de Pedralbes, que les dones que ingressen amb rendes pròpies també poden anar invertint aquesta renda juntament amb les de la comunitat. Aquestes rendes, com dic, fa que el monestir sigui un lloc amb molt potencial econòmic i el consistori barceloní, en aquest cas el Consell de Cent, el fet de veure que aquest és un centre de poder econòmic, doncs també vol posar-hi ben aviat a les seves filles, juntament amb les de la reialesa, que entraran en un primer moment, de seguida hi posa les seves filles per dalt de que el mateix que feien en els monestirs franciscans hi poguessin defensar els seus interessos, normalment econòmics. Si mirem els documents que es conserven del propi Consell Barceloní i mirem els que es conserven en el fons del monestir de Pedralbes, podem veure que el Consell de Cent Barceloní va estar permanentment endeutat amb el monestir de Pedralbes. O sigui que era una de les seves fonts de finançament més important, el monestir. Per tant, sí que en aquest sentit doncs era també un monestir urbà, encara que amb unes altres connotacions diferents de les que hem vist en els altres casos. Però jo penso que tampoc seria real si penséssim que aquest va ser l'objectiu de la reina, no? De crear aquest monestir. Més aviat hauríem de pensar que el model que va inspirar a la reina Elisenda de Montcada doncs va ser el de buscar un lloc per perpetuar la seva memòria. Ella, quan va fundar el monestir de Pedralbes, com tots sabem, doncs ho va fer-ho per trobar una llar en vida, mentre ella va veure que quedaria viuda ben aviat, ja que quan va fundar el monestir l'any 1327, doncs el rei ja devia estar força malalt amb la mesura que aquell mateix any es va morir, o sigui, si funda el monestir el 3 de maig, doncs el mes de setembre el rei ja és mort. La reina sabem que ve a viure aquí al monestir el febrer de l'any que ve, de l'any següent, vull dir, del 1328, ja estava visquent en el monestir. Vol dir que ella, certament, quan va construir el monestir, ja devia tenir molt present la idea de tenir una llar en vida. Però el fet de que en el seu propi testament ja digui que un cop ella morta doncs s'enderroqui el seu palau, és molt possible que ja tingués en ment que aquell seu palau que es faria construir al costat del monestir només havia de ser per ella i en vida d'ella. No era aquest l'objectiu, sinó que l'objectiu era crear un monestir que fos la visibilitat de la seva persona. I per això el construeix també com el seu mausoleu. La tomba de la reina amb el monestir és un tot. La reina en vida estarà aquí, però un cop morta seguirà estant aquí. Per això la reina concebeix la seva tomba amb dues cares, una cara que donarà a l'església, en la que ella es mostra com a reina, i una cara que donarà a l'interior, on les dones que viuran en aquest monestir fundat per ella hauran de fer la missió per les quals vindran, que és pregar per l'ànima de la seva família, de les dones pròpies, que evidentment doncs, tenen una família per les quals ingressen i resen, però també per la reina que ha fundat aquest monestir. La reina, en quina mesura doncs, crea aquesta idea? És propi només més d'ella o té altres exemples en els quals doncs, emmirallar-se? No? I hem de dir que la reina Elisenda tenia un hàndicap, diguem-ne si la comparem amb altres reines, que és que no va poder prendre el paper de reina de la seva pròpia família. Normalment les reines doncs, eren ensenyades per la pròpia família o per imitació a altres reines per veure quin era el paper que li corresponia. En el cas d'Elisenda, com que no venia de família reial, sinó que venia d'una família noble, hem de pensar que es va anar construint el seu propi paper i per tant havia d'imitar altres exemples. I aquests altres exemples possiblement doncs, hauríem de buscar, podríem trobar-ne diversos, però podríem pensar que potser l'exemple en el qual ella es va inspirar, que tampoc seria només ella, doncs podria haver sigut la reina Isabel d'Hongria, que és una de les reines que marca el model de reina santa. Però no només de reina santa, sinó que el que fa aquest model és agafar ja el model que s'espera d'una reina bona. O sigui, no necessàriament s'ha d'arribar a assolir el paper de reina santa, sinó que una bona reina ha de tenir una sèrie de característiques. I entre elles doncs, ha de ser una dona pietosa, ha de ser una dona que doni resposta en les persones necessitades, com serà el cas de la reina Elisenda. Elisenda va també inspirar-se amb altres reines que, com ella, també a la seva vegada tenien aquestes diguem-ne, característiques. Una d'elles doncs, podria ser Isabel de Portugal,
que a més doncs, era la seva cunyada, perquè era germana del rei Jaume II. Isabel de Portugal, doncs, juntament amb Elisenda, compartien uns trets comuns, que era el de ser promotores de monestirs. La reina Isabel de Portugal doncs, crea el convent de Clarisses de Coimbra, la reina Elisenda crearà el del monestir de Pedralbes. I encara m'agradaria veure també una altra reina, que jo penso que Elisenda doncs, també s'inspira, i que també és del seu casal, del casal del seu marit, em refereixo, doncs seria la reina Sança de Mallorca. Perquè Sança, a la seva vegada, també era cosina del rei Jaume II. I va arribar a ser reina de Nàpols. I en el convent i a Nàpols, ella serà una de les reines que més varen doncs, influir per tal de que els franciscans, i sobretot la branca més radical, poguessin instal·lar-se allà. Va ser una de les persones promotores, juntament amb el seu home, el rei Robert d'Anjou, doncs, que va avalar més i recolzar més en els franciscans, sobretot la branca més radical. Amb Sança de Mallorca també compartia Elisenda de Montcada el fet de ser promotores d'un monestir. La reina Sança de Mallorca a Nàpols va crear doncs, dos monestirs de clarisses, el de Santa Clara de Nàpols i també el d'un altre monestir en el qual ella es faria enterrar i que la tomba d'ella ha desaparegut perquè estava en aquest altre monestir que ha desaparegut. Amb aquestes dones, com dic, compartien uns trets comuns. I aquest tret era una mica el que el Josep doncs, ha comentat abans, que era un tipus d'espiritualitat determinada, que seria el que després es plasmarà amb les pintures, que després la Carla explicarà, i també amb un tipus de devoció molt típic del franciscanisme, que és la devoció a Crist, a la passió de Crist, i la devoció a la Verge. Si nosaltres ens fixem en el monestir de Santa Maria de Pedralbes, veiem que aquestes devocions són constants i presents. Podríem veure, d'una banda, en la pròpia església, que seria la banda pública del projecte, no? I que seria on la reina, com he dit, es mostra amb tota la seva magnificència de reina. Podríem mirar, us passo aquí unes quantes diapositives abans d'arribar a la tomba de la nostra reina, el monestir com era en els camps, que com us he dit, això són, us passo aquestes imatges perquè són imatges antigues, en què encara podem veure una mica tota aquesta idea que us deia del monestir fora de la ciutat, en un lloc doncs, que es va mantenir així, bastant verge, bastant rural, fins a començaments del segle XX, que és el moment on s'urbanitza tota la zona. Però fins a començaments del segle XX doncs, tenia aquest aspecte que podem veure. Una vista del monestir en general, que encara s'ha doncs, mantingut bastant aquest caràcter com si fos de fora de la ciutat. I aquí tenim a la reina, la imatge de la tomba de la reina tal com es veu des de l'església, no? Que és el que doncs, deia aquesta imatge pública que vol donar ella en aquest espai que és l'únic espai públic de tot el conjunt. Com deia, la tomba de la reina per la banda de l'interior, en el que ella la veiem, doncs, que si no portés, que porta el cordó franciscà, doncs podríem pensar que porta l'hàbit, no l'hàbit, sinó la vestimenta de vídua, però el fet que porti un cordó franciscà ens fa pensar que va voler ser almenys representada amb l'hàbit franciscà, que no vol dir que es fes monja, però sí que va voler ser representada i potser va ser-hi fins i tot enterrada, que tampoc era un cas excepcional perquè altres membres de les cases reials es feien enterrar amb l'hàbit franciscà. Aquí voldria comentar-vos l'altre aspecte, doncs que la reina no va estar sola en aquest projecte, perquè Elisenda tenia, com dic, uns referents, unes reines que compartien amb ella aquest seu projecte franciscà, però també el compartia amb el rei doncs, també havia estat educat per la seva mare, per la Constança de Sicília, que a la seva vegada doncs, també havia demostrat tenir aquest esperit. No? I per tant, doncs, ell ja va compartir de seguida amb Elisenda tots aquests principis franciscans. Però no només això, sinó que a part del recolzament del rei, veiem, per exemple, i per això us passo aquesta tomba en concret, doncs que en aquest cas tenim la tomba de la Constança de Pinós, de Montcada i Pinós, que era una parenta, en aquest cas és de la Cardona, he passat, no, espereu que passi enrere. Bé, l'altra vindrà, però aquesta en concret és la Constança de Cardona i Pinós, que morta el 1325, penseu que el monestir posa la seva primera pedra l'any 1326, doncs ja feia donació per poder construir la sala capitular, on també hi tornem a veure els mateixos escuts.
Aquesta sala capitular, tot i tenir els diners per a construir-se abans de la fundació del propi monestir, doncs no ho va ser-ho fins a començaments del segle XV. Però el que ens interessa no ara en aquest cas, sinó en un altre, moment podríem començar a pensar per què, havent-hi els diners, es va trigar tant en construir la sala, però a mi el que m'interessa remarcar aquí és el fet de que els diners ja hi eren el 1325, al moment de la defunció d'aquesta noble, quan encara el monestir era un projecte. Per tant, és de pensar que això el que faria és demostrar que el projecte de la reina ja es va anar gestant abans de la pròpia col·locació de la pedra i que no era un projecte únicament de la reina, sinó compartit per tot un grup de dones que varen viure, algunes amb ella a la cort de Pedralbes, i altres que varen ingressar al monestir com a monges. Part d'aquestes monges eren filles d'aquestes dones nobles que ja tenien una relació amb la reina. Que a més, si ho hem de filar prim, veurem que la majoria eren de la família Pinós o de la família Montcada, o sigui, molt properes a la reina. Aquesta era la Montcada Pinós que us comentava, que també és de les tombes més antigues i que, com la de la reina, doncs són bifrontals. Es poden veure des del cantó de l'església i des del cantó del monestir, el que ens indica que varen ser concebudes mentre s'estava construint l'església. I això és el fet significatiu. Vol dir que des d'un bon començament el monestir es concebeix amb aquesta doble idea que us deia de construcció d'un espai que sigui un monestir però alhora un mausoleu. Un mausoleu per la memòria de la reina però també per totes aquestes dones. Aquestes dones que exemplificaríem amb la Francesca Saportella com a segona abadesa del monestir. La primera abadesa vindria del convent de Santa Clara, que ahir ens parlava la Núria Jornet, i que serien doncs, una primera comunitat de 12 monges que vindrien d'allà amb Sobirana Dolzet al capdavant. Sobirana té molt poc temps d'abadiat i qui li succeeix és justament Francesca Saportella, una neboda de la reina Elisenda. La tomba de la Francesca Saportella està dintre de la capella de la tomba de la reina. I curiosament, això ja és casualitat, les dues es van morir el mateix any, el 1364. Vull dir amb això que durant els anys que la reina Elisenda està visquent a Pedralbes, ella és la que d'alguna manera de cara a l'exterior dona la imatge del monestir i de cara a l'interior seria Francesca Saportella. Però entenc que les dues comparteixen el mateix projecte devocional. Un projecte que per la banda de l'Església, doncs la reina, penso que no va ser perquè sí, que va anar escollint uns determinats símbols. Per exemple, el monestir es fa al moment de la fundació el dia del 3 de maig, que és el dia de la festivitat de la Santa Creu. L'Església, a la seva vegada, doncs està sota la vocació de la Mare de Déu. És el monestir de Santa Maria de Pedralbes. I el presbiteri doncs, està presidit per la imatge de la Verge. Però als peus de la creu, que des d'aquí no la podem veure, però que demà, doncs, quan fem la visita, podrem anar al cor de dalt, sabem que hi va haver-hi un encàrrec en el fill de Ferrer Bassa, i aquí ens anem acostant, no? En el fill de Ferrer Bassa, a l'Arnau, perquè hi construís un arbre de la vida. Un arbre de la vida que normalment, si ens fixem en els convents franciscans, que era doncs, una de les advocacions més pròpies del franciscanisme, a l'arbre de la vida solia estar acabat coronat per la creu, per la crucifixió. Perquè de la vida en sortirà la crucifixió Déu a la creu donarà la vida, si és el segle que es tanca. Per tant, tornem a veure com en el presbiteri hi hauria la devoció a la Verge i als peus la devoció al Sant Crist. No sabem si aquestes pintures es van arribar a fer o no, no ens ha quedat testimoni, però sí que sabem que hi va haver-hi el contracte. I amb això jo tanco perquè donaria pas a la Carla, però abans he de dir que si, com us dic, a la banda de l'Església hi hauria tota aquesta devoció, com us dic, representada, m'he deixat una també d'important, les claus de volta dels 7 trams de l'Església hi ha els 7 gotjos de la Verge, fins a arribar a la coronació en el presbiteri. Doncs bé, aquestes mateixes imatges, aquestes mateixes devocions, són les que Francesca Saportella, en el contracte que fa en el Ferrer Bassa, li diu que tenen que estar representades a la capella de Sant Miquel. La capella de Sant Miquel, com ha dit molt bé en Josep, doncs, és una joia de l'art. No? I des d'aquest punt de vista doncs, ha tingut ja els seus estudiosos i seguirà tenint-los. I també ara, el que ens explicarà la Carla, des del moment que hem fet aquest projecte d'investigació, doncs, ens pot donar
moltes respostes a interrogants que potser ens podran encara ensenyar més qui podia haver estat aquest pintor, si més no el taller o amb qui es va inspirar aquest pintor. A mi el que m'interessaria ressaltar és que aquesta era una capella devocional. O sigui, Francesca Saportella el que va voler fer en aquesta capella era tenir un petit espai on te pogués fer meditació, en la línia del que en aquell moment doncs, era propi dels monestirs femenins. Les dones, en la mesura de que se'ls estava vedada la prèdica, curiosament, Santa Clara, malgrat que comparteix tot el pensament de Sant Francesc, és la primera dona que funda un monestir, se li imposa també la clausura, quan elles, en principi, doncs, haurien d'haver seguit els principis de Sant Francesc, que era totalment contrari a la clausura. No? Però com a dones han de viure recloses. L'altra missió que tenen que fer és la de resar. En aquell moment hi ha uns llibres, que acabarà un llibre, s'escriu un llibre que acabarà sent un gènere, que és el de les meditacions, els llibres de les meditacions, que es va atribuir doncs, primer a Sant Bonaventura. Sant Bonaventura podia haver-lo inspirat, però no el va escriure. Posteriorment s'ha dit clarament doncs, que era un deixeble seu, que es va anomenar durant molts anys Pseudo Bonaventura, i que ara doncs, té nom, que és Joan de Caulibus, que va escriure aquell llibre de les meditacions justament per una monja clarissa. I aleshores, aquell llibre el que feia era recollir tots els episodis, ressaltar els episodis de la Passió de Crist. I li deia a la germana, en aquest cas, que per la qual li va escriure el llibre, doncs que havia de detenir-se cada dia en una de les determinades escenes, cadascuna de les escenes, pensar, mirar-se-la amb molt de deteniment, interioritzar el que veia, per tal de que per la imitació després ella ho interioritzés i s'ho sentís com a propi. Si ens mirem la capella de Sant Miquel, podem veure que efectivament això està molt present. En petits detalls, podem veure que a la part de baix, que en el document doncs, es deia que hi hauria uns cortinatges, en realitat sembla ser que hi havia uns marbrejats. Uns marbrejats que són els mateixos que es veuen a dalt de la capella, també per acabar de decorar la capella, fora de les escenes. Però és que aquests mateixos marbrejats estan dins de les escenes. Si mirem també altres detalls, doncs podem veure, per exemple, que el propi Sant Francesc, cosa que tampoc és que sigui un cas únic aquí al monestir de Pedralbes, però fa com el pas de sortir de l'escena. Això lliga molt amb el propi llibre de les meditacions, en el que doncs, escrivia el Joan de Caulibus i li deien a la monja, doncs si tu admires en deteniment el nen Jesús que està en la seva menjadora, doncs la verge te'l donarà perquè tu el puguis agafar. Si tu estàs en el Sant Sopar, doncs Jesús et farà entrar a dintre de l'escena i tu en participaràs. O sigui, era aquesta mena de meditació en el qual a l'interior i a l'exterior doncs, es confluïen en un mateix moment, en un únic espai. No? Elisenda probablement no va instigar ben bé aquesta capella, però sí que devia compartir aquesta devoció. En aquesta, per acabar-ho d'arrodonir, i amb això acabaria, doncs jo em remeto a l'explicació que dona la doctora Rosa Alcoi, quan diu que en la part de tancament de la capella doncs, hi ha dues imatges que són dos personatges nobles i que ella atribueix o bé a dos benaurats, però que no exclueix que puguin ser el rei i la reina. És molt possible que la Francesca Saportella doncs, fes la seva oració, evidentment, per durant la seva vida arribar doncs, a la perfecció per aconseguir la vida eterna, però que al mateix temps tota la funció del monestir fos, en certa manera, també per la salvació de l'ànima del rei i de la reina que estarien representats en aquestes dues escenes. Bé, jo penso que amb això doncs, passarien la paraula a la Carla per tal que ella expliqui aquest projecte. D'acord?